El primer concurs de les lletres Tenen Premi, un concurs literari que recull 5 categories, ja té guanyadors. Enguany, la principal novetat és que aquest certamen s'ha refet a si mateix per donar cabuda també a les noves realitats socials. És el cas d'Internet. Així, en aquesta edició s'han incorporat categories com la del blog, el monòleg i la història d'un viatge. Categories que s'uneixen a les clàssiques com ho són el relat i el poema. Aquest ha estat un dels concursos de més èxit a Viladecans i els números així ho confirmen. I realment molt positiu, perquè han participat a prop de 90 persones, ha estat un dels concursos enguany amb més participació. Llavors pensem que ha estat un encert fer aquestes diferenciacions o aquestes categories i molt contents perquè l'acte d'avui a més ha anat molt bé. Les obres guanyadores eren de molta qualitat i el jurat de luxe. Per a la majoria de participants aquest era el seu primer concurs. Veure una notícia a la premsa, observar persones al carrer o simplement escoltar els propis sentiments els han servit d'inspiració. I no, sempre havia tingut ganes de presentar-me i tal, però com que per la meva professió em dedico cada dia, tot el dia a escriure, doncs ja escriure més a casa a vegades és dificultós, però mira, a vegades m'animo i bueno, surt això, que està molt bé. Bueno, mi poema, pues, supongo que como casi todos los poemas, al fin y al cabo es un poema de amor, pero de amor quizá con un poco de culpabilidad, por sentirme culpable quizá de amar en un mundo en el que las cosas van tan mal y que es tan difícil que te guste algo y querer algo en este mundo. Y más o menos es eso. Pues inicialmente lo que quería era escribir una novela, pero bueno, como siempre lo iba dejando. Y al final vi el concurso y lo modifiqué para que fuese un relato corto. Le hice un final y lo presenté. Pues es la migración de un hombre que bueno, intenta llegar a España en patera y no lo consigue. Aviam, el meu blog va ser és un blog molt jove. Va néixer el 5 de desembre de l'any passat i bueno, a poc vaig anar ampliant aquestes branques. I avui dia doncs, hi ha branques doncs, que interactuen amb altres persones, fem poemes vers a vers, mà a mà, i la veritat és que està tenint molt èxit. Cada dia tinc molts comentaris i això m'anima a seguir. Bueno, pues el relato va de un hombre que tiene muy buena suerte y siempre ha tenido muy buena suerte en la vida y hasta que un día llega un punto que la suerte le empieza a cambiar. Pero como nunca ha tenido mala suerte, le supone mucho más trauma que a cualquier otra persona normal. Tots els guanyadors van marxar a casa amb 200 € de premi a la butxaca.